Una altra de les formacions que han donat suport a la investidura d'Armengol ha estat Gent per Formentera. La diputada Sílvia Tur ha anunciat que el Consell Formenterer té la intenció de presentar una proposta de llei per limitar l'entrada de vehicles a l'illa. A més, ha demanat que es cobresquin les mancances que l'illa té en matèria de serveis públics i una major independència de governabilitat. Que ha de ser Formentera qui tingui la darrera paraula. I per tant, cregui'ns que ho dèiem en coneixement de causa, perquè encara tenim un exemple molt present, la imposició d'un delegat de govern a Formentera al llarg de 4 anys, només pel fet d'haver estat l'única illa no governada pel Partit Popular. De la meva boca pot tenir el compromís del diàleg i de l'enteniment. I efectivament, una de les primeres decisions que prendré i pensi que la disfrutaré molt serà eliminar el delegat de Formentera. La diputada de Gent per Formentera formarà part d'aquesta legislatura del grup mixt del Parlament Balear.